Bueno, aquest està dedicat al meu amic, que es diu Miquel, que un dia, bueno, el tio estava a casa fent les seves coses i van obrir la porta, va entrar la policia, la policia, i ho van agafar, el van endur, i el van tancar en un psiquiàtric un mes. I llavors, el van tancar el mes d'abril, justament, i venia de molt Sabina, i quan va sortir el primer que em va dir va ser, diu, qui em va robar el mes d'abril, no? I bueno, vaig ser aquest punt. Vas tornar per descobrir que mai havies marxat, que feia bé aquella tarda, que t'havien robat la primavera. Ens va seguir tracant molts anys la vida, pocs o molts són sempre molts. I va rodar el teu cor per l'autopista, i va rodar el teu cap per la vorera, i va rodar tot tu. Però contra tot diagnòstic, una nit de lluna incerta, vas inaugurar-te novament i en contradicció fundar els que molts mai van entendre. Tots els abrils per any, prohibit, prohibir, tornar de les trinxeres. I aquest poema no sabia com dir-li perquè no hi ha dos títols, un es diu Festa a l'oli i l'altre és Festa amb oli. I totes juntes, molt més aferrades que un ou aferrat i ferrat en el ferro, el més roent i el més encès, el més antic, acanalat, de mitja canya, ferro vermell, de doble D, de llança, d'àncora o de martell, es despullen totes juntes i es toquen i es cerquen pells i es volen cels i es fan els nins dins el melic i fan l'amor a cada cantonada, davall de cada font i sota les estàtues, les de persones o d'animals, les envellides, les més barroques o les cotrenques enfarfegades de flors de plàstic i amb gust de flam, d'aquell tot fi que no t'agrada, però que te'l menges quan tenim gana i jo no em vull, i menjo un siam i et vull a tu, i m'és igual amb gust de flam que et soc la fulla, la que es despulla, però posa'm oli o fes-te l'oli i salem totes, salem-nos tots, salem-nos nus, fem-los i cas, que ens fan la guerra, la dolça guerra, i si de cas anem de costat, bevem de cada font, desorientem-nos-hi en aquella cantonada i acariciem les flors de plàstic o les que hi són des de fa temps i avui reneixen, que reneixem gràcies a elles i al temps són les hormones. M'agrada dir als meus amics i hi ha una cita d'Horaci que diu no estic per qualsevol, sinó els meus amics. S'enamoren, pateixen, somien, tenen atacs de nervis, s'estimen, s'odien, no poden deixar de fumar. Busquen feina, treballen, s'avorreixen, són lletjos, són guapes, són calbs, s'afaiten, es deixen barba, es depilen, recorden, s'angoixen, s'emborratxen, mengen, resen, dubten, ploren, vomiten, riuen, prenen pastilles, van al metge, van al cinema, es masturben, llegeixen el diari i es rendeixen, passegen, es perden, es toquen, es besen, es troben, es droguen, es moquen, s'abriguen, s'abracen, es cansen, s'aturen, es moren, s'enganyen, pensen, menstruen, prometen, es miren, són tímids, no es lleven, s'ennueguen, respiren, s'espolsen, renten els plats, fan campana, fan l'amor, se suïciden, copulen, desesperen, esperen, ressusciten. I aquest poema es diu Estrats d'un poble poema, és Casserres. Aquí al davant, la senyorassa, la que entre els núvols fets ja quasi boira, s'alça majestuosa damunt la roca, que avui trepitjo aquí descalça. Les roques de la Madrona i Montserrat en són una de sola, però d'eterna, prolongació d'antiga terra, de dolça terra, de roca mare, la parladora. I sento l'esquella del bou amb vent amb aquest airet de camp de blat tot ja segat i en romaní i algun tronquet supervivent aquest estiu que ja tardeja però que fosqueja dins la bocana d'aquesta terra, de dolça terra, de roca mare, la parladora. I la veig encara, la polseguera, per un retrovisor, mirall de vida, obliqua vida, que evidencia que cap enrere hi ha l'impuls i que endavant hi ha el moment, moment present, el que se sent d'aquesta terra, de dolça terra, de roca mare, la parladora. I a dintre l'ungla, un gra de terra, i aquí entre els dits, la gran formiga cerca viandes, canta corrandes, al darrer ball pel Verdaguer, que és la grafia del moviment, el que fa por, que arriba el fred i no tinc jas, on és la cova, i amb qui m'hi afico, amb qui m'hi allito, i amb què m'invento un cos de dona perquè m'hi cerquis tota la terra, aquesta terra, la dolça terra, la roca mare, la parladora. Però amb sol la vella s'aixeca el bou, voleia el full i escampa boira, i encara més majestuosa és la muntanya, arran de terra, damunt l'ermita amb roseret, davall la garça, la vella dama, i un roc roquet cau cap a baix, a dins el niu de l'homenet.
tot un senyor encorbatat que senyoreja pel seu castell de Magdalenes, que és llicenciat amb la pell nua i fa olor de rat penat, però sense pena, i d'un bolígraf dins del cor que quan li vessa de dins els ulls li surten flors de xocolata i per dins el nas li creixen rius plens de naufragis i flotadors i boies roges i algun pantà i un gran vaixell i un de petit i un verd gegant amb cos de dona que senyorassa de senyorasses de Montserrat de la Matrona. Bueno, aquest va ficar una cita al principi de l'Emily Dickinson que diu: jo no soc ningú, qui ets tu? Ets tu ningú també? I es titula El venedor de miralls. El venedor de miralls em crida, li agraden els meus pecats. Els hi canvio pel reflexe, aquests de runa amb cames de ciment esmiculat, a punt d'esfondrar-se lluny i sol, els de fores. Que no veu ningú que dolgut eres, que ningú se n'ha donat que s'emplenguen les vigues. Sols el venedor? Li compraria un mirall per tu, perquè jo, que no és el cas, si m'hi trobés la teva imatge, no deixaria d'observar-me. Tanta bellesa concentrada en un rectangle i ni una fissura. Però tant se val. Prossegueixo pels camins de pols, m'allunyo a fundar una gravera. Solitud o por, què tries? I fixa-t'hi, coneixes algú que se n'hagi escapat de les dues? El venedor, no pas, té por. El pescador d'imatges, aquest, com tots els pescadors, la solitud. Veniu-me al darrere si voleu menjar pols, però es puguin encomanar les dues. Mai me n'he sortit de mi, carnassa, circ, potiner, ballaruga, maldestre. Damunt el món sencer em desprenc. Això hem vingut, no? A fundar graveres. Boca closa, no demanaré res de la vida. Ja ho he viscut tot, a la meva manera, tant com n'he sabut. Canviar, un cubell gegant m'espera. Tot m'ha estat donat, i amb alegria. Qui ho havia de dir que solitud i por venien al darrere? Però és el cas, de dutxana en dutxana i tiro perquè toca. I si he de morir, m'enduc en el secret tot el record de la bellesa teva, l'àrbol i el forat del pany de sota les costelles. Te'n recordes del forat del pany? De les portes que ens duien i de les que no? I penso sovint, els fulls, la gespa i tot allò que no va ser. M'han dit ara, el venedor i els seus reflexes, que em tens por. No m'entinguis, ja no cal, em deshabito. Res, ara quan me'n vagi a dormir, deixa'm que et torni en globus al punt de partida. Després, quan m'aixequi, ja serà de nit i el venedor tancarà la botiga. I un poema de Grifoll que es diu Autoretrat. Tranquil Masin, Cero Pran, Joan Actives, Gelodron, Representa. Un de la Blanca Llum que es diu Líquens. Blanca Llum, aquí al mig. Blanca Crec que la tristesa romancet els poetes de l'escola que s'arrenca. Que què? Que s'arrenca. Una pintada del Pep a la presa d'un pantano que hi ha a Casserres. A Casserres no hi ha pantans. Hi ha un pantano. Pues un altre dia, un altre d'aquests cràpoles de Casserres, l'Emi, que és un personatge que, si Déu vol, de Casserres, jo tampoc he pogut evitar enamorant-me de la Blanca. Però per una dada, no. Escolta, si em dius mestre, o és que hi ha alguna cosa meva que no l'has entès, o jo que l'he cagat. La resta del poema m'agrada molt.